Sí, jo sóc famós. El problema és que vostè no m'ha reconegut encara. No ha rebut cap nota de premsa? No. Puto Francisco. En Francisco és el meu community manager. Sempre ha estat una mica desastre, però clar, és el meu cunyat. I fins fa poc em feia por contradir-lo, perquè és molt sensible. Bon profit. Ja ho veuràs, Narcís. He estat mirant per internet i ara sí que aconseguirem portar-te l'estrellato. T'he obert un fotolog, es diu Francisco Star System. Estàs content? Sí. Però què passa ara? A veure, Francisco, que està molt bé, Però clar, el meu nom és Narcís, el teu Francisco. No sé si això pot confondre el meu públic, saps? No, plorar no, Francisco, plorar no. Perdona. Va, donem un cop d'ull en això. Hòstia puta, Francisco, aquí només hi ha fotos teves! Mira, saps què? Obre-te tu el fotolog, t'has agraït de merda. M'he hagut d'obrir camí jo tot sol. I clar, ara que estic a la cúspide, noto molt la soledat de la fama. Sobretot en els espais públics, on he perdut tot tipus d'intimitat. Perdoni? Mira, perdona tu, Ara estic esmorzant. Si vols després, ens fem una foto, et firmo un autògraf o el que vulguis. Però ara, respecta el meu espai, sisplau. Però què vol esmorzar? Bueno, això és el colmo ja, això és el colmo. No n'has de fer res del que jo esmorzo. Que també sóc una persona, Va, home, va, aparta't. No es pot ni esmorzar tranquil en aquesta ciutat. La fama és complicada. Sí que és veritat que la lligo una barbaritat i que fins i tot les dones s'han convertit en una nosa per mi. Però són relacions artificials. Noto que les dones s'interessen molt més per la meva fama que no pas per la persona real que hi ha darrere aquesta fama. Hola, guapa. M'has reconegut, oi? Sí, sóc jo. Ah, d'acord. Tu em coneixes de l'internet, veritat? Però qui ets, tu? Tu deus saber també que és un fotolog. Sí. Doncs bé, no és per semblar un sobrat, però recentment me n'han obert un. Ja. I la veritat és que està funcionant la mar de bé. M'han ficat fotos meves, han ficat uns colors molt llampants... Sí? Hola? Va, fem-nos una foto. Honestament, el tema de ser famós el vaig portar bé fins que van aparèixer ells. Els paparazzis. Que no facis més fotos! Val, ja no te'n faig més, home, ja no te'n faig més. Va, home, va. Siguis tonto. Fes-me fotos. T'he dit que no em facis més fotos! Però si m'acabes de dir que te'n faci. Per enèsima vegada, quan et dic que no em facis fotos, el que vull dir és que em facis fotos. Ho entens? No, jo no tinc estudis com tu, però cada vegada que et fan les fotos, després em pegues. Són escòria que es nodreix de la meva vida personal per fer diners. I estan per totes bandes, Allà on vaig, hi ha una càmera esperant-me per fer-me fotos, buscant moments compromesos per treure'ls a la llum pública. T'he dit que no em facis més fotos! Tu vols ganxitos o no vols ganxitos, Fa un mes sí que volia ganxitos, però ja me n'he cansat. Em vaig dir que em portessis fruitós. Això de tu no m'ho esperava. T'has aburgesat. Ja trobaré algú altre que em faci fotografies. Demà, a la mateixa hora? L'endemà vaig sortir a la mateixa hora, però ell ja no hi era. En lloc seu hi havia una parella de Mossos. Vaig pensar, per fi la policia és eficient. Han vingut per salvaguardar els meus drets d'imatge. Tot ha estat un cúmul de malentesos, per culpa d'unes notes de premsa que no han arribat. Però estic tranquil, Estic tranquil. Ja veuràs tu quin fart de riure quan se n'adonin de qui sóc jo. Ja veuràs.